Dissabte, el Col·legi Sant Miquel de Barcelona va acollir la jornada 7 del grup 1 de minibàsquet del CEP. Les prelevines A del Sant Miquel i del Col·legi Canigó van jugar un partit força igualat. El primer període va ser pura energia esportiva. Cistelles a cada minut per tancar amb un empat a 12 que, sens dubte, va ser el temps que va englobar més anotacions del partit. Un inici de joc amb empenta. Al segon i el tercer període, les cistelles van disminuir, però el conjunt local va ampliar distància tancant la primera part amb un resultat de 36 a 22. A la segona part, les visitants del Canigó van reprendre el joc amb força. El marcador seguia favorable al Sant Miquel, amb un total de 40 punts obtinguts, però l'equip contrari retallava marge fins a un punt de diferència. El cinquè temps plantejava un final incert. La precisió en els tirs de falta i en el llançament de triples ajudaven a l'equip del Col·legi Canigó a obtenir els 50 punts, però les jugadores de l'Eixample també mantenien actiu el marcador amb un total de 49, novament amb un sol punt de diferència. En el darrer temps, les visitants van aprofitar la inèrcia per obtenir la victòria d'un partit apassionant on ambdós equips van donar-ho tot fins l'últim minut, respectant, això sí, els valors de l'esport en equip i el conjunt contrari, dins i fora del terreny de joc. Bé, bueno, era un rival complicat perquè és molt semblant a nosaltres. Estem contents, sobretot per això, perquè ja es nota una mica el progrés de les noies i això, i es nota que el que es treballa als entrenos es demostra als partits. D'aquesta temporada teníem pensat uns objectius, sobretot molt de més de començar a adaptar-se ja al ritme d'un el que seria una temporada d'un equip. Simplement venir a l'hora, els entrenos estar escoltant, estar atentes, acompanyar-se com a equip, com per exemple avui. Avui sí que ens ha costat una miqueta això d'acompanyar-se, animar-se constantment, que això és uns detalls que sempre ens ha costat i que són part que s'han de treballar igualment. Ha sido un poco difícil, pero al final hemos conseguido remontar y hemos conseguido ganar. También eran buenas, como nosotras, pero hemos conseguido ganarlas con mucha confianza. Pues la verdad, al principio nos costaba más empezar a adaptarnos con las nuevas jugadoras de los demás equipos, pero haciendo jugadas nuevas gracias a las entrenadoras hemos podido coger su nivel. Éramos un poco egoístas porque todo el rato queríamos canastar nosotras, hasta que en unos partidos empezamos a ganar gracias a jugando en equipo y desde ahí ya. Un poco nerviosa al principio porque es como que no sentía confianza, pero gracias a mis compañeras he tenido confianza. D'alguna manera, aquest partit va reflectir la posició dels equips sobre la taula. Sant Miquel i Canigó ocupen la cinquena i setena casella de la classificació amb una puntuació paral·lela en valors força similar, de 6,7 i 6 respectivament.